i més enllà de lo que ja s'ha dit que la iniciativa el que pre pre pretén és el foment de l'emprendedurisme el eh, lo que me pareix més interessant i sí que té a veure en la participació és com ho fa val? la manera diferent eh, la idea de connectar les persones i que juntes construïsquen és per a mi el gran valor del Reset Weekend eh, les propostes se podien fer des de casa acabar-les des de casa, presentar-les a un concurs però el Reset opta per una altra manera de fer estem en un, món, en un món que, des de la ignorància més absoluta, s'acusa les tecnologies de la informació i la comunicació de fomentar la separació entre les persones. El Reset Weekend desmunta totalment els arguments, els dona la volta i junta en un mateix espai i durant un cap de setmana persones que creen juntes i que s'ajuden per a donar forma a propostes d'empresa de base tecnològica. Empreses que facilitaran la vida de les persones i que les aproparan a les solucions dels seus problemes.